La sala d'exposicions Ca la Nit de Roses va quedar-se petita aquest divendres a la tarda en el recital poètic Despertar la poesia, una activitat on s'han pogut escoltar les veus empordaneses més significatives de la poesia, un acte coordinat pel poeta Lluís Bosch i que ha comptat amb el suport de l'Ajuntament de Roses i l'Associació Cultural d'ICREA de Roses. Per què fan tant olor totes les roses? Per què els cabells mostres pentina el vent? Poder ser infant, viure en el país tan enlluernador de les joguines i poder ser feliç sentint el color metàl·lic de les nines amb un ull que encara res no ha vist i amb el cor net d'espines. Aquesta activitat s'ha emmarcat dins del mes de paraules que organitza l'Àrea de Cultura de l'Ajuntament de Roses. Creure que el món s'ha fet sols per jugar, que fàcilment tot el que veus es cull i el palmell de la mà ho pots tenir només a dir jo ho vull. Poder riure i plorar sense dolor i sense cap sentit. Feliç qui pugui a voltes somiar que s'ha tornat feliç. Glòria Cristina, Maria Mercè Quartiella, Núria Esponellà, Carme Pagès, Cristina Masanès i Maria Àngels Gardella han recitat poemes i debatut sobre la pervivència a la literatura actual de l'obra de les escriptores tan rellevants com Maria Àngels Anglada, Víctor Català, Carme Guaix o Rosa Baroni. Aquesta activitat tenia com a objectiu acostar la poesia de les escriptores empordaneses a l'espectador d'una manera amena en un acte en el qual conflueix l'art, la poesia i la paraula.